Digui, per què? Com es diu vostè? I tu, com te dius tu? Jo em dic Jordi. I vostè? No me'n recordaré. Sí. I què? Què m'està amenaçant o què? No, Ah, se'n recordarà de què se'n recordarà? me'n recordaré el teu nom, home. Sí. I el seu com és, sisplau? No n'has de fotre res. El que és, No, home, però jo sí que t'he educat i li he dit el meu nom. Vostè tindria que ser educat igual i dir-me el seu nom. Quin és el seu nom? A mi deixa'm en pau, tio. Vostè és d'aquí de Vallbona? No, soc de Piera, jo. De Piera? I ve a treure una cosa aquí de Vallbona? Sí. I això? No, No, però això no s'ho emporti, eh? tant. Ei! Això no s'ho emporti, no eh? em toquis que te la foto, No, no. No em toquis que te la foto. Si em toca amb això, vostè això no s'ho pot endur, eh? No em toquis que te la Escolti, foto. que això ho hem pagat nosaltres. Ho heu pagat? Doncs deu fer Vostè ho molt deixa al terra, però no s'ho emporta, això. Això no s'ho pot emportar, vostè. Escolti. Bueno, ho està robant aquest senyor, un lletrero d'aquí de Vallbona, mal. Estic robant un lletrero. amb aquesta matrícula i aquest cotxe. Amb aquesta matrícula i aquest cotxe. De Piera, no? El cinturó, eh? Posis el cinturó!